Bé, continuem en l'espai este nou que hem creat, que se diu Ciutat Vella pren la paraula, i tenim així a un convidat molt interessant i molt important. Bon dia, Ricardo Burguete. Bon dia. Ricardo és president de l'Associació de Veïns El Palleter, és l'associació de veïns que actua en el marc d'actuació, en el marc geogràfic de lo que seria Velluters, barri del Pilar, i per tant, Ricardo, contamos, qui sou? Qui sou? Què és això de l'Associació de Veïns El Palleter? Bueno, l'Associació del Palleter se fundà en 1978. Aquestes persones ja van ser fundadores que ja no estan així, claro, per supost. Entonces, la nostra missió ha sigut lo principal del principal, la prostitució i la droga. Jo no vaig a parlar con Trini assunt més generals, perquè nosaltres, la nostra missió és, i afortunadament, ja el 90% ha desaparegut. Ha desaparegut. Ens ha costat molt per arribar, ens ha costat molt per arribar a aquest extrem. Encara que ara la droga està, les noves drogues americanes i no americanes estan introduint-se, però la prostitució més del 90% ha desaparegut. És una forma de recuperar un barri que era Velluters i se coneixia pel barri xinès, no? El barri xinès. Home, la Policia Nacional i la local no coneixen a aquest puesto i diuen, nos vamos al chino. O sea, que el chino ja és la prostitució. Home, la prostitució no ha sigut nova. La prostitució va ser en l'any 1920, estava el que està al Banc d'Espanya, ahí, el carrer de les Vargas, ahí començava l'origen de la prostitució. Vale. Bueno, i també diuen que el Palau de Conde de Parcent i de més, que era famós per la prostitució en segle XVI, segle XVII, però bueno, jo això no, és una altra cosa. Jo no vivia entonces. Jo, nosaltres tampoc. Bueno, ha sigut el principal això, el travestis, la prostitució, i això, ho han solucionat a mitges, però vamos, molt avançat, i no vaig a repetir-me, ja sabeu, de fet, el millor col que pegàrem va ser que estar 75 dies parant el tràfic en Hacienda, en Hacienda, tot el carrer de Guillem de Castro. De Castro, menys el servei públic. I això no podien tallar-ho. Hasta que al final ja se cansaren i vingui una ordre d'entonces Rita Barberà, que estava en funcions, i digueren que si això no ho arreglaven, diu, vosaltres teniu que arreglar-ho, vosaltres no. Total, per no fer-ho més llarg. I això va ser molt efectiu. Molt bé. Jo no era el president d'entonces, era Juan Vera, el president, i jo era un home més i col·laborador, en total. Bueno, Ricardo, mos tenim que dir-vos que no volia que l'entrevistarem, perquè ell diu que està en funció, no, ell és el president, però està preparant pues la transició, perquè ja tens... Eres molt jove, tu, encara. Poquet, 83 anys. I està preparant una transició per a un nou equip o una nova gent que treballa per al barri, no? Sí, perquè és que hi ha altres coses que n'hi ha que fer. Per exemple, els solars, tenim molts solars. Sí que és de veres que en Fondos FEDER, quan feia el Conservatori de Música, el Plaça de Viriato, tot això se va modernitzar molt. El que passa és que hi ha moltes plantes baixes que estan desocupades, l'Ajuntament no dona pas a ocupar-les. Claro, també és de veres que, claro, hi ha quatre parets i n'hi ha que posar el piso, hi ha que posar lluir les parets, fer un gasto molt gran. I n'hi ha aquí, i ves, és un barri residencial avui en dia, que podem dir-ho per lo que han fet, tant l'Ajuntament en col·laboració nostra, i entonces no és un barri que n'hi ha molt de comerç, perquè no n'hi ha trànsit. De fet, el 80% dels carrers són peatonals. Claro. I, claro, la gent vol anar en el cotxe fins a la porteta a comprar-se les coses. Però, bueno, però lo que sí que n'hi ha, si n'hi ha vida, la vida crida vida. Clar, si totes les plantes baixes estan buides, sí. Clar, això és un desert. I n'hi ha molts solars, també. Per exemple, el solar més gran que tenim és la Plaça de la Botxa, que en l'any 2002, quan s'acabaren els fondos FEDER,
Entonces, ahí ya anava un centre d'ocupació, perquè ese solar és el 80% és de la Generalitat i el 30% de l'Ajuntament, i no se posen d'acord. Ahí hem demanat ahí per una comissió de policia, un centre de salut, en fi, moltes coses i vivendes també. Yeah. Ahí està el solar, que serveix per altres coses, menys que per això. Després d'això, la nostra missió és conservar el barri, que ara afortunadament s'ha millorat molt, però encara falta molt de fer. No me vull estendre més, perquè com ja Trini ho ha explicat tot, tot el que jo podia dir, i ja ho ha dit ella, de lo que vens i no vens del barri. I, bueno, com tots els barris antics, pues passa això, però que ara n'hi ha molta gent que... El que passa és que la gent jove, no vol col·laborar. I la gent major ja s'han mort. Només que quedem un altre i jo, una altra persona i jo, dels antics que han lluitat durant anys, i entonces, clar, la gent jove vol que festa, i ja. En fi, per no fer-ho més llarg, és la situació del barri. Molt bé. I on esteu? On està l'associació? Sí, en el carrer de... Ara, Roger de Flor, hasta l'any 1966, que els polítics de turno digueren que no podia haver carrer i plaça del mateix nom. Entonces, deixaren la plaça per la falla del Pilar i per la iglesia. I ja nosaltres hem posat en Roger de Flor, però encara venen comunicats de l'Ajuntament, el carrer del Pilar, el número 10, baix, dreta. O sigui, Roger de Flor ara està al número 10, planta baixa. Planta baixa, dreta. I algun telèfon o algun correu electrònic? Home, o alguna, de moment... un Facebook, teniu un Facebook també? Això estan treballant ara les persones que van a fer-se càrrec de l'associació. No vull donar més informació perquè... Molt bé, doncs ja mos donaràs per posar en el vídeo. No m'estem més perquè ja te petit Trini ja ha dit tot el que tenia que dir. Molt bé. Doncs moltes gràcies per vindre, Ricardo. Moltes gràcies per el treball de tants anys de millorant el barri de Belluters. Doncs sí. I endavant.